Què tal, com esteu? Últim ull tarragoní de la temporada. I hem volgut parlar d'un tema que afecta molt aquí al territori que fa molts anys que se'n parla. Es tracta del transport públic. Nosaltres ho tenim tot a punt. I vosaltres, comencem! El transport públic al Camp de Tarragona és una problemàtica que es parla des de fa anys. Cal destacar que és l'única capital de demarcació catalana que no té l'alta velocitat al centre de la ciutat. Els autobusos també tenen diferents problemàtiques i avui, precisament, en volem parlar amb dues persones que l'han d'utilitzar d'una forma relativament freqüent, el transport públic. Una d'elles és l'Álvaro Rodríguez, que ja està abonat aquí a l'Ull Tarragoní, periodista de Ràdio Ciutat, ja no li direm becari, vinga, periodista de Ràdio Ciutat. Bon dia, Álvaro. Bon dia. Segon cap de setmana seguit, eh? Segon cap de setmana. Em pagaran per això, no pateixis. I també l'altre és el Lucas Lojo, que és de Galícia, no, Lucas? Hola, bon dia. Sí, soy un estudiante de Reus que vive en Tarragona y que soy gallego y vive aquí. Estudiante de Reus que vius a Tarragona, o sigui, has d'anar a Reus quasi cada dia. Sí, con el tema de la presencialidad no tanto, pero soy, vamos, un gran usuario del transporte público no urbano. Vamos. ¿Y qué tal això d'haver d'anar de Tarragona a Reus? Bueno, es bastante problemático porque los horarios no se cumplen a rajatabla y dependiendo del día, pues puedes estar desde un cuarto de hora hasta casi una hora esperando por el bus y la verdad es que, vamos, no está del todo bien comunicado. I amb el tema tren, ¿t'ho has plantejat mai o ja no, ni t'ho planteges? El tren no me lo planteo porque desde el campus de Belisens está en la parte sur, la estación de Reus está en la parte norte, o sea que sería muy, muy lento. Y vamos, me transporto en bus y la verdad es que no estoy del todo contento. Ara seguirem parlant. I Álvaro, tu, quan has d'anar al teu poble, que digues on és? És a la Huesca, prop de Barbastro. A prop de Barbastro, quanta estona tardes? Pues en lo que sería un trayecto en coche, una hora 45, tardo més de 3 hores perfectament, perquè de fer transport a Lleida i les combinacions, no sé com estan dissenyades perquè t'hagis de quedar mínim una hora a Lleida. O sigui, tu d'aquí a Tarragona a Lleida, si vas en bus o en tren o amb el que vagis, després has d'estar una hora mínim allí tirat a l'estació. Una hora ja perdut, tant si fas bus com si fas tren. L'únic que algun cop et surt un BlaBlaCar que coincideix una mica més, però el que és transport públic d'aquí de la ciutat és una mica desastrós per anar allà dalt. Tu per anar a Galícia ya ni parlem, avió directamente, ¿no? Bueno, dependiendo, a veces cojo el tren, que son 14 horas, que es toda una odisea cruzar la península, y por encima lo que comentabas antes de que tengo que ir hasta el Camp de Tarragona, que ya de por sí ya me lleva una hora entre coger el bus y no, entonces es una odisea de un día cruzar la península. Déu-n'hi-do. Com us organitzeu a l'hora de tu anar a estudiar? ¿Cuántas horas abans has de sortir d'aquí per poder arribar a temps a les teves classes? Cerca de una hora, dependiendo de cómo me cuadren los horarios, incluso puede ser que más. Per tant, no et surt... Això d'agafar el transport públic podríem dir que és bastant de rotllo. Seria més... Sortiria més a compte en cotxe, perdries molt menys temps. Claro, el tema es que pierdes una hora al día en ir y dependiendo de cómo te cuadre el final de la clase, otra hora al volver. Entonces, diariamente partas con una situación de desigualdad con otros compañeros que tienen coche y que las instituciones deberían de favorecerte, vamos, intentar ayudarte en perder el menor tiempo posible. Álvaro, tu, quan has d'anar al teu poble, com t'organitzes? Perquè, clar, si tens algun acte o algo que hagis de fer, suposo que has de marxar un dia abans, mínim. Sí, o sigui, a veure, jo el dia que marxo al poble ja sé que hi ha un dia pràcticament que perdré, perquè és això, tota la tarda l'acabes perdent i molts cops m'he quedat amb algú a Lleida o he quedat per dinar, perquè si no, per un munt de temps. Què creieu que hi falta, Álvaro? El transport públic del Camp de Tarragona, en general? Bueno, jo crec que l'apunt més gran l'has fet tu al principi, que és el tema de l'estació, o sigui, Camp de Tarragona està una mica lluny i ja si has de fer algun transport de mitja llarga distància, perds molt temps anant a Camp de Tarragona. Has d'agafar un bus o agafar taxis, que no són precisament baratos, perquè els busos sí que és veritat que passen amb freqüència, però hi ha cops que et quadren fatal i t'has d'estar mitja hora esperant allà. Tu, Lucas?
Pues en torno al transporte urbano creo que es muy necesario, porque creo que es importante conectar lo que está al otro lado del Francolí, que a veces se olvida un poco de la parte de, vamos, de Torreforta y Camp Clark, y creo que es una, el transporte público pues una medida de integración con estos barrios que a veces la ciudad se olvida de que pertenecen al ayuntamiento. Y luego en torno al transporte con Reus, creo que debería haber buses con mayor frecuencia y que cumplan sobre todo los horarios, porque a veces te vienen tres seguidos que no tienen ningún sentido y luego durante una hora no te viene ninguno. Veieu diferències entre Tarragona o el Camp de Tarragona i altres ciutats que tinguin més o menys la mateixa població o el mateix número de persones que hi viuen, Lucas? En relación con Galicia, que es el, bueno, la otra parte en la que yo viví, creo que es una problemática general. El transporte público metropolitano creo que es bastante deficiente. El urbano aquí, bueno, las veces que lo utilicé me funcionó relativamente bien, pero creo que es una problemática general de todo el estado. Álvaro? Yo es que no sabría muy bien amb quina comparar-la. Per exemple, si te'n vas una mica alguna més gran com Saragossa, te'n serveix com el tramvia, que funciona molt bé, però a nivell poblacional no es pot comparar. Amb Huesca, que és més petita, ma germana sé que ha estat estudiant allà i estudiava realment fora de Huesca, i funcionava una mica millor el tema de busos i transport interurbà. I la comunicació que té és una mica millor també, per lo menos dins d'Aragó. Un cop ja surt d'Aragó és una altra cosa. Què poden fer les institucions en aquest sentit? Perquè, clar, aquí a Tarragona fa, des de que jo vaig néixer pràcticament, que parlem de fronts comuns per demanar que l'estació de l'AVE hi hagi connexió directa amb l'estació d'aquí de Tarragona, o que hi hagi més línies d'autobusos, o que les mercaderies passin per l'interior i no per la costa. Tot això fa anys, però de moment poques coses hem avançat i parlem del tema, si no cada 3 dies, cada 4. Què han de fer les institucions, Álvaro? Jo crec que el primer seria una connexió entre les capitals de Catalunya, per així dir-ho, més eficient. Perquè jo tota la meva família, que és de Barcelona, també, crec que els R13 i R14 a vegades et tarden mitja hora en arribar. Hi ha molta gent que crec que treballa a Barcelona i realment, com estan els peatges, que potser ara alliberen, és més, o sigui, és més econòmic anar en transport públic, anar amb tren a Barna, però van una mica regulars. I després la connexió amb Lleida, que crec que són, o sigui, Tarragona-Lleida, són dos capitals de província i són dos ciutats mitjanament grans, hauria d'estar molt millor, perquè els busos cap a Lleida són pocs i no són els millors tampoc. Lucas? Yo creo que, bueno, ahora hay una deriva de que cada vez tiene que haber más intermodales y que las estaciones de buses y las de tren estén cerca. No es realmente complicado, si está una en cada punta de la ciudad, hay una pérdida de tiempo considerable. Y luego, creo que el transporte urbano sí que se tiene mucho en cuenta por intereses tanto ecológicos como políticos y electorales, y el transporte metropolitano, como no se ve tanto la huella ambiental que puede dejar, se está dejándose muy abandonado, porque, y creo que realmente debería, tiene una parte muy, muy preocupante en la sociedad. Ara tu parlaves ara d'interessos ecològics, de fet, una de les mesures per evitar el canvi climàtic o per igual els efectes del canvi climàtic és precisament això, que la gent no utilitzi tant els vehicles privats i utilitzi més el transport públic. És difícil, podem dir-ho ara mateix. Claro, en las ciudades como Barcelona o Tarragona, que es más pequeña, sí que se está sustituyendo y cada vez hay más transporte público o más transporte incluso de peatón o patinetes eléctricos, como se está viendo últimamente, pero en la conexión entre las ciudades de tu entorno o de alrededor es bastante deficiente. O sea, la gente que a día de hoy coge el bus para transportarse a Reus no lo hace por una concienciación ambiental, lo hace porque no tiene coche, es la realidad, la gente prefiere a día de hoy ir moviéndose en coche y debería cambiar. Álvaro? Jo crec que el mateix, crec que estem mal acostumats, ens hem acostumat a fer servir el cotxe per absolutament tot i no entenem poder-nos moure en transport públic. Jo, per exemple, jo tinc el carnet de fa 3 anys i no m'agrada conduir, a part de que no tinc cotxe, però no m'agrada i prefereixo anar en tren. Però sí que és veritat que no tens les mateixes possibilitats. Ara mateix hi ha un amic del meu poble que s'ha vingut aquí a viure a Tarragona i, clar, ara tindria la possibilitat de pujar pràcticament cada cap de setmana, perquè aquell recorregut, que són 3 hores, 3 hores i pico, de sobte són com una hora i mitja, una mica més. Llavors,
és normal que estiguem mal acostumats perquè no hi ha unes infraestructures que ens permetin moure'ns amb facilitat amb transport públic, però realment jo crec que és una opció molt vàlida. Uh-huh. I el tema preus, perquè parlant amb la Universitat Rovira i Virgili, l'any 2019, un estudi que van fer l'any 2019, suposo que enguany deu haver canviat, perquè clar, amb el tema Covid la presencialitat ha baixat, és tot més de classes online i tal, explicava que un 10% dels alumnes que deixaven els estudis a la URB era per les problemàtiques d'arribar-hi amb el transport públic i pels preus que tenien el transport públic. Vosaltres com ho veieu, Álvaro? Bé, jo crec que és molt normal que la gent que viu pel Camp de Tarragona o fins i tot el Penedès s'ha plantejat en algun moment anar des de casa cada dia a arribar aquí a la URB, però és que et deixes una pasta, realment. Si has de fer servir, per exemple, el que són trens cada dia, jo tenia un company que feia pràctiques a Barcelona, perdó, i es deixava una pasta en trens per anar i tornar cada dia. Són pràcticament, no sé si 7 euros. Uh-huh. Lucas? Sí, yo, por ejemplo, para desplazarme hasta Reus desde Tarragona, hasta antes de que tenía la tarjeta con el bono, son 2 euros ir, 2 euros volver. Eso un día. Si lo multiplicamos por 5 y a la semana y por 4 al mes, claro, con los salarios que hay hoy en día, supone un gran porcentaje del sueldo que se va en el gasto de transporte. Entonces, vamos, invito a las instituciones públicas y a la universidad que aumente las becas de transporte y que facilite al estudiantado que se mueva en estos medios de transporte, porque si no es muy triste que la gente pueda ser algo a tener muy en cuenta para abandonar la carrera, que sea lo que tú inviertes en el transporte, que debe ser un derecho. De fet, la gent del Penedès, ara que has comentat el Penedès, tenen més a prop la Universitat Rovira i Virgili, però molts se van estudiar a Barcelona perquè tenen més facilitat per arribar a la Universitat Autònoma o a qualsevol universitat de Barcelona que no pas aquí la Universitat Rovira i Virgili. També hem de dir, Lucas, tu, amb això que ara comentaves de que em mous cada dia, els preus i això, t'has arribat a plantejar mai me'n vaig a viure a Reus, que és molt més fàcil? Sí, de hecho, yo vivo en Tarragona porque ya llegué en pandemia y sabía que no había presencialidad y ahora que hay parcial me sigue compensando, pero está claro que si tengo una presencialidad absoluta por tema precios, me compensa vivir descaradamente en Reus. Ahora aún no vivo allí, si continuaría en esta situación me tendría que trasladar allí por no tener tanto, no gastar tanto en los medios de transporte. Ja per anar acabant, avui és l'últim i Tarragoní, Álvaro, no podràs tornar, ho sento molt, sé que estàs molt trist. Ho trobaré a faltar. Exacte, ja per anar acabant, vinga, va. Com veieu el futur? Creieu que les institucions, o veieu voluntat per part de les institucions d'anar cap a un ús augmentat del transport públic, així com es marquen totes com a objectiu, Álvaro? Jo crec que és un tema que està a tots els governs, no? I no només d'aquí a Espanya, d'Europa i fins i tot internacionalment. Ara, que això es faci realitat, no ho sé, perquè jo crec que la indústria automobilística també té molt pes i per això ha tardat molt en començar a parlar-se de potser no tenim les infraestructures de transport públic que necessitaríem, però jo crec que sí que hi ha un futur, perquè pel motiu ecològic que ha comentat el Lucas, o comencem a fer servir molt més el transport públic i coses que no tinguin una petjada tan important, o ens anirem una mica a la merda, com aquí que diu. Uh-huh. Lucas? Sí, creo que desde Europa se está presionando bastante a las grandes ciudades y creo que están haciendo medidas más o menos eficientes, pero sí que creo que el transporte interurbano no se está teniendo en cuenta y no, hasta ahora no se modificó en la actualidad en relación a las anteriores décadas. Creo que en esta parte hay bastante que mejorar aún todavía. Doncs moltes gràcies a l'Álvaro per venir un matí més. Moltes gràcies a tu també, Lucas, per gràcies. Venir. I nosaltres acabem la temporada de l'Ull Tarragoní parlant de transport públic, però a partir de la temporada que ve tornarem amb molts més temes. Moltes gràcies per seguir-nos.